Jornada de neu a cotes baixes a Catalunya. Per sobre dels 500 metres ha nevat pràcticament a tot el territori, excepte a les comarques de Ponent. Una imatge que fa evident la baixada de les temperatures en les darreres hores. Les comarques centrals s'han emportat la major part de neu, tot i que les nevades no han estat intenses. Sí que han estat contínues i han arribat a quallar uns centímetres. A Berga, per exemple, s'hi han acumulat 2 centímetres i a Espinelves s'ha arribat als 4. Durant el dia, les nevades s'han anat desplaçant cap al litoral i prelitoral català, deixant gruixos de fins a 5 centímetres a la comarca de la Selva. La previsió meteorològica situa el final d'aquest episodi en les properes hores, tot i que demà se'n podria tornar a viure un altre. En aquest cas, les comarques gironines podrien ser les més afectades, tot i que en cotes superiors als 1.000 metres d'altura. Tot plegat quan falten només 5 dies perquè es compleixi un any de les nevades que van afectar tot Catalunya i que van deixar milers de persones a les fosques, especialment a la demarcació de Girona.